Subscric el que han comentat dos companys en quant a la donació del document, que arriba tard, i manifestar doncs, que bàsicament nosaltres estem d'acord amb el tema de declarar el centre de la forma més àmplia zona SUAP, en la mesura en què s'accedeix a les partícules de 10 micres, el tema del bus centre, per intentar que la gent pugui arribar a la mesura en què cada vegada hi haurà menys aparcament pel centre, segons la primera mesura, ampliar les zones residencials, és a dir, les zones 20 a Terrassa. En quant a les campanyes de promoció, entenem que són poc eficaces, a més de cares, però sí que seria bo posar els mapes que proposen i els indicadors de temps a certs punts per ajudar de manera permanent. En quant al sistema de bicis públics, òbviament és una cosa que s'ha de començar a treballar i que sigui més eficaç que el que hi ha hagut fins ara i que estigui, evidentment, a tota la ciutat. En quant a la xarxa de bus reticulada, no només al carrer Arquímedes i Galileu, sinó també, per exemple, al carrer Sant Antoni, al carrer Masadei, al carrer Topete, són carrers que tenen a dia d'avui una densitat de cotxes excessiva i, per tant, això s'hauria de reduir, com deia el senyor Turmo, amb un pla com cal. Després, molt important, el que és la perifèria de tota la ciutat, és a dir, l'avinguda del Vallès, el que és l'avinguda Béjar, el que és l'avinguda Àngel Sallent, el que és la Nacional 152, haurien de ser molt més ràpides. Per exemple, l'avinguda del Vallès probablement hauria de tenir menys semàfors perquè la gent l'utilitzés bastant més. Òbviament, fomentar tot el que sigui bicicletes, tot el que sigui fomentar el anar a peu i, naturalment, també, per damunt de tot, ampliar la zona aquesta SUAP perquè pugui ser doncs, molt més àmplia i, per tant, sigui molt més ecològica per la ciutat. Tenim clar que hi ha tres modalitats de fer els carrils bicicleta. Una, que és dintre del que és la vorera o la zona dels vianants. Aquí, evidentment, hauria de tenir un màxim de velocitat, com ja passa a les illes de vianants, de 10 per hora. Manifestar que el mètode més segur, malgrat que pugui semblar que no, és el que tenim, per exemple, a l'avinguda de Mercè, és a dir, el que hi ha central, en la mesura en què el cotxe no pot girar a l'esquerra i, per tant, hi ha molt menys risc de col·lisió. I manifestar també que l'altre sistema, que seria el que estigui dintre de la vorera, entre la vorera, la zona de vianants i els vehicles, provoca, en canvi, doncs, la por del ciclista de que les portes es puguin obrir. No? Manifestar, un exemple com aquest el tenim a la Rambla Sant Nebridi, el carril darrere dels vehicles aparcats dona els problemes de seguretat a l'hora d'obrir la porta, però presenta l'avantatge que amb el pas del temps, un cop tens un nombre d'usuaris ja raonable, tan sols cal fer un canvi de la pintura per ubicar-ho a la part esquerra del sentit de la circulació. En qualsevol cas, fomentar l'ús de la bicicleta com a objectiu principal. Jo, si em permeteu aquí, penso que no és tant la responsabilitat de l'administració pública com amb la línia que han comentat diversos companys de la conscienciació de les persones. No crec que sigui normal que es pugui pretendre arribar a l'hora, per exemple, portar una criatura a les 9 a l'escola, sortint de casa a 3:15. Per tant, el primer que diria és que ens hem de conscienciar en fer les coses amb més temps tots plegats i no pensar que això tindrà una solució des del punt de vista de l'administració. Evidentment, intentar promoure que hi hagin camins per poder anar caminant i que siguin camins segurs. Insisteixo, anar més d'hora, promoure el bus públic i també es deia ara fa un moment, en algun moment durant l'hora prèvia, o sigui, els 15 minuts abans de l'hora del col·le i els 15 posteriors, poder aparcar en llocs que normalment no es podria aparcar. Però sobretot, deixar clar que penso que és un tema de conscienciació personal i de mirar de prioritzar el temps. No anar sempre amb aquestes presses que provoquen aquests embussos i que penso que tenen una gran part de culpa les pròpies persones que fem malament la gestió del temps. A mi m'agradaria que l'any 2020 doncs, hi hagués un 100% de l'ús del bus, de la bicicleta i del caminar. Com que sé que això és impossible, estic parlant de la circulació interna, no per l'externa. A mi m'agradaria somiar en que el cotxe només l'agafem per sortir de la ciutat, però que en canvi per dintre som capaços d'anar amb aquests sistemes. Com que sóc conscient que és un somni, que és una quimera, doncs jo estaria prou content si, per exemple, fossin capaços d'incrementar un 10% el que tindrem ara o el que hem tingut el 2014, és a dir, arribar a un 60%. I en qualsevol cas, que sigui una ciutat molt amable des del punt de vista de la mobilitat. Miquel Sant Pere.